Que todo esto va a acabar muy pronto y cuando acabe os invitamos a la sala Carme Teatre. ¡Os esperamos! ¿Estamos bien, Valencia? Bienvenidos a las entrevistas de Valenkids. Ahora todo está bien. ¿Estamos bien? ¿Cuántas son las cosas que yo aprendí? Quin és el teu nom? El meu nom és Paula Quiles Franco. Quin va ser el primer contacte amb la teua disciplina artística? La meva primera classe de ball va ser quan tenia 4 anys en una activitat extraescolar que feien a l'escola de dansa clàssica. Quin és el teu instrument que més t'agrada? La modalitat de ball, l'especialitat que més m'agrada, perquè no tinc ninguna que m'agrada més que l'altra, perquè disfrute molt tant de la dansa clàssica, m'agrada veure molts els ballets clàssics, com de les peces contemporànies, inclús a vegades més performàntiques. M'agraden tots els estils. En tots els estils trobe algo interessant, alguna cosa interessant. Quin tipus de música s'escoltava a la teua casa durant la teua infància? Durant la meva infància, la música que escoltàvem en casa, pues jo recordo escoltar de tot. Dono gràcies perquè tant ma mare com mon pare els agradava molt la música i igual podries escoltar música clàssica, tant clàssica com lírica, amb cantants lírics. Me'n recordo molt que el Tito Pavarotti, David Bowie, i em recordo moltíssim d'escoltar a Luis Eduardo Aute, cantautor, perquè era dels favorits tant de ma mare com de mon pare i l'escoltàvem en casa, en el cotxe. La meva germana i jo ens sabíem tota la discografia d'ell. Quin tipus de música t'agradava de menut? Quan era més xicoteta, pues, m'agradava molt la música clàssica, sempre m'ha agradat molt, la música dels ballets, perquè m'agradava molt imaginar-me ballant i també m'agradava molt intentar adivinar, posava un trosset i intentar adivinar de quina variació en dansa, de quina coreografia estàvem parlant i de quin ballet. Era un poc friki en aquest aspecte. I també luego escoltava molt de rock. Me'n recordo que en el col·le escoltava molt Bon Jovi. Era molt fan jo de Bon Jovi. I molt de punk. Sempre m'ha agradat el punk i me segueix agradant el punk, i entre altres coses. Els teus pares t'animaven a fer música, teatre o qualsevol activitat artística quan eres menut? Sí, sempre he tingut la sort de que els meus pares han estat allí per apoyar-me, per ajudar-me. I bueno, encara que jo vaig començar a fer dansa perquè tenia un problema als peus, després me va agradar tant que volia seguir i sempre he tingut l'apoyo incondicional, el recolzament incondicional de meus pares. De fet, ells són els que me portaven als cursillos, a les classes de ballet, se desdoblaven perquè jo seguira en la dansa, que era el que m'interessava. Et portaven a concerts, museus o teatres de menut? Sí, de menuda he anat a molts teatres, a moltes representacions de dansa, perquè la meva mestra de dansa, Lola Morales, allí de Torrevieja, pues ella ens fomentava molt l'anar al teatre. En específic, nosaltres anàvem a veure dansa, i jo crec que ja no era tant si els meus pares em portàvem a mi al teatre, sinó que era jo la que els portava a ells, crec. De fet, ma mare sempre diu que ella s'ha introduït en el món de la dansa gràcies a mi, a aquest interès que tenia des de xicoteta, i com la meva mestra deia, pues avui se n'anem a Múrcia, que anem a veure el ballet del Quijote. I jo, pues, amb els pares, no, pues anem a Múrcia, i arrastrava tota la família
i arrastrant crec que s'han vist tots els ballets que han pogut. I el millor és que avui en dia, encara que jo no visc en ells encara van a veure dansa. Així que mira, és inculcat jo a ells en comptes d'ells a mi. Et barallaves amb els teus germans? Sí, me barallava la meva germana. Jo tinc una germana més gran que jo. Sí. No massa, però sí. Ella manava. Ella és la major, ella manava, i claro, en el moment que jo em ficava un poc rebel, pues ens barallàvem un poquet. Però sempre des de l'amor. Què feies durant l'estiu? Pues durant l'estiu sempre anava a algun curs intensiu de dansa, bé de dansa clàssica, contemporània, flamenc, que també m'agradava molt, i eren cursos intensius on passaven per diferents mestres i m'encantava. I me'n recorde que abans eren inclús de 2 setmanes i jo me'l gosava molt perquè eren intensius. Era estar de 9 del matí a 2, 3 de la vespre ballant. Era de les coses que més recorde que m'encantava fer. Encara que acabara després per la vespre super cansada, eren uns cursos especials. S'aprenia molt, coneixies a gent i era molt divertit. Què trobes a faltar de la teua infància? De la meva infància trobo a faltar les eixides amb les amigues. Abans, a parlar de l'estiu, a part de ballar, jo també eixia amb les meves amigues, o ens passaven unes setmanes en què la meva abuela, la meva iaia Maria, i trobo a faltar aquestes vesprades per ahir, que eixies a les 5 de la vesprada, tornaves a les 10 perquè havies de sopar i tornar a eixir, passar els dies en el carrer, jugant, descobrint coses. Era diferent. Me'n recordo també en el poble de ma abuela, Castillo de la Ribera, que ens passàvem tota la vesprada per ahir i hi havia un moment que des de totes les finestres de les casetes se sentien les veus de les abueles, de les iaies. Mercè, Paula, a sopar o a berenar, i tenies que pujar corrents. Recordes la teua maldat més gran? La meva maldat més gran? Jo és que sempre he sigut molt bona xica, la veritat. Però me'n recorde de que una vegada en casa estava la meva amiga Ade i es varen clavar al bany i en teoria havien de llevar-nos les dents i ja està, però ens varen dedicar a fer un collage molt bonic, un grafiti en pasta de dents en les parets del bany. Va estar molt preciós fins que ens va pillar la xica que me cuidava i ens va fer netejar-ho tot, òbviament. Però van fer, una expressió artística mentolada. Què voldries ser quan sigues gran? Siga més gran que ara. Què voldria ser? Pues jo voldria ser igual que ara, amb el monyo blanc. Vull ser una dona gran amb el monyo blanc, llarg, i poder disfrutar de la dansa des d'una altra perspectiva, seguir ballant, òbviament tot des d'un altre punt de vista, i m'agradaria molt seguir ensenyant a xiquets i xiquetes a ballar, perquè m'agrada molt ja no ensenyar a ballar per a que siguin grans ballarins, sinó també per inculcar aquesta passió, aquest amor per la dansa, per anar a veure espectacles, per a disfrutar del moviment, del llenguatge gestual. M'agradaria molt perquè crec que és molt important ensenyar i educar els xiquets també amb el llenguatge gestual, a poder saber que tant xiquets i xiquetes podem expressar-nos corporalment. El ballar és una manera de traure els sentiments i crec que això pot ajudar molt. De fet, tinc molts alumnes xiquets i xiquetes i és una passada treballar en ells.
Quines coses t'agradaven fer durant el teu temps lliure? Durant el meu temps lliure m'agrada molt llegir llibres. M'agrada molt llegir, m'agrada veure pel·lícules, m'agrada escoltar música i també estar tranquil·leta. Fer coses que de normal no tinc molt de temps de dedicar un poc al relax. Inclús a vegades escriure per projectes. I a vegades també m'agrada estar sentada en el sofà sense fer absolutament res, mirant el techo. Què és lo millor i pitjor de la quarantena? Què és allò millor i allò pitjor de la quarantena? Pues no li veig res positiu a la quarantena. És algo que ho hem fet perquè era necessari, òbviament. El millor de la quarantena és que hem fet que hem parat un poc, no? Els contagis del bicho este que mos ha vingut a atacar. I que bueno, pues que m'ha donat temps a fer coses a les que de normal, com he dit abans, no li dediqué massa temps. I el pitjor de la quarantena és que tinc 2 gosses i a mi m'agrada molt tots els dies dur-les a córrer un poquet. I clar, no puc fer-ho. Així que estic esperant a que acabe i a que es comencen a deixar-nos així d'una manera ja un poc més relaxada i puga dur a les meves gossetes a córrer. I també el pitjor és que no puc veure el mar. Jo necessito veure el mar. Quina recomanació faries als xiquets i xiquetes que els agrade qualsevol tipus d'expressió artística? Pues la meva recomanació per als xiquets i xiquetes seria que si els agrada ballar, pintar, fer teatre, siga el que siga, que ho diguin i que ho facin. Per exemple, els xiquets, no feu cas si vos agrada ballar de que vos diguen no, és que això és per xiquetes perquè no és de veres. Que diu això és que és una persona molt ignorant que no entén el que està dient, pobret. Aleshores no heu de fer cas. O sigui, si vos apeteix ballar, de cap a ballar. N'hi ha escoles molt xules, n'hi ha un conservatori molt xulo, s'ensenyeu moltes coses, és un entrenament molt bo per al cos i per a la ment i és magnífic. Jo penso que els futbolistes, per exemple, haurien de fer dansa perquè els ajudaria molt en la coordinació. Però vamos, que si tan xiquetes, tot el que vos agrade, jo parlo des del punt de vista de la dansa, si vos agrada, vulgueu provar-ho, vulgueu fer-ho, feu-ho sense ninguna por i sense ninguna vergonya, perquè els mestres estan per ensenyar-vos, per a que ho proveu, i si no ho proveu mai sabreu si vos agrada. Si jo no et coneguera i et preguntara qui eres, què em contestaries? Si no me conegueres i m'ho preguntares, jo te diria que sóc Paula, que sóc ballarina, que treballe actualment a la companyia Maduixa Teatre, que també ha treballat en Ananda, en altres companyies, i que sóc mestra de dansa. I que m'apassiona la música, ballar i tot el que tinga que veure amb les arts escèniques. Per últim, et planegem un repte. Nomena 2 amics teus per a que participen en aquest qüestionari. Pues 2 amigues, crec que els pot agradar molt participar. Jo nomene a Ana Lola Cosín i a Melissa Usina, que són companyeres meues de la companyia Maduixa, i crec que els pot agradar molt fer este qüestionari. ¡Estamos bien! Muchas gracias, nos escuchamos pronto. En Teatro Carolina estamos deseando volver a compartir momentos mágicos con todos vosotros y disfrutar de nuevo de nuestros infantiles, nuestras impros, la comedia, la música. Te esperamos muy pronto.
Benvinguts a Valenquits.